y luego cambiando, que sería cambio, y así, pues a ver qué... Carles, què és lo que... Sí. esteu fent tècniques teatrals per a què? Bueno, estem fent tècniques teatrals, sobretot per a... Ja pots empezar, sobretot per a empreses, per a intentar motivar a la gent que treballa a les empreses a tots els nivells, no? Des de la direcció fins a la dona de la neteja, en el sentit de que els temps que estem corregent avui en dia n'hi ha molta pressa, n'hi ha molt de nervis, està tot molt mal i necessitem un poc d'estímul a l'hora de treballar. I funciona? Sí, funciona, absolutament funciona, sobretot perquè és molt divertit, però no perquè és divertit a sobre, sinó perquè és com recordar que si tenim el dret a ser puntuals, a treballar, a ser responsables, tenim també el dret i l'obligació de ser feliços. Com pots anar al treball content si saps que te van a despedir, per exemple? Bueno, no és fàcil, evidentment, i jo no tinc la solució, ojalà la tinguera, evidentment no és fàcil, però fins que arribi aquest moment, i no és fàcil, torne a repetir en majúscules, intentar anar en l'estat d'ànim el millor possible, sobretot per a no crear-te mala bava, per no anticipar una úlcera d'estómac, sinó dir, bueno, això arribarà. Hi ha algú que puga pensar que això és simplement teatre. Què els diries? Bueno, que sí, evidentment és teatre, però teatre aplicat a la vida personal. Que més teatre que la vida personal, tots fem molt de teatre, no? Quins són els 3 consells bàsics que li donaries a un treballador? 3 consellets. A un treballador, al que té la sort de treballar, jo crec que ser feliç, no? Alçar-se pel matí, obrir els ulls i dir tinc un regal molt gran, que és anar a treballar. Després, escoltar els companys, escoltar tot, ser respetuós i ser humilde en el seu treball. Es la historia de un calamar. Sí, es la historia de un perro. En esta época de crisis, ¿cómo se te va a ocurrir montar esta empresa? Pues sobre todo se nos ocurrió por las obras de teatro que hace Carles de improvisación. Y él se dedica a dar cursos también en otras zonas de España. Y vimos que aplicando las técnicas teatrales y improvisación en el mundo de la empresa hace que la gente se desinhiba, desaprenda malos vicios. ¿Cuánto costa este taller? Pues eso es un poco variable en función del número de alumnos. Pero hay una media en torno a los 2.000 euros para grupos entre 10 y 15 aproximadamente. ¿Y las empresas gasten estos dineros en talleres a China? Pues la verdad es que sí, porque la producción y el bienestar dentro de la empresa mejora mucho. Luz, què tal? Tu estàs fent este curs, què et sembla? Molt bé, molt interessant, sobretot per a començar a tindre comunicació amb les persones que te venen a l'equip. És una tècnica diferent. Tu on treballes? Jo treballo en una empresa en el Parc Tecnològic que porta depuradores. I per què t'has animat a fer això? Doncs m'ha animat perquè organitzo de vegades cursos per a la gent, de lideratge, i me digueren, bueno, per què no proves per a fer uno de teatre més enfocat als treballadors? Com te trobes ara després d'haver fet el curs? El mogolló de recursos, però no sabria molt bé ara després com posar-los en marxa, amb ganes de practicar-ho. Sí, és molt interessant, Hem vist tècniques teatrals per a millorar el rendiment en el treball. Si t'interessen estos cursos, en la següent fitxa tens més informació.